Ei, hey, què tal? Salut i benvinguts una setmana més a La Tramoia, l'espai de cultura i espectacles del Nou TV. Avui ens acompanyarà la Gisela Puntí, o la Conxita Català. O, ostres, ara pla, Gisela, Conxita, no sé pas per on es petegarà tot plegat, però en traurem l'entrellat de seguida. Vinga, va, acompanyeu-nos i fotem-li. Anem-hi! Gisela Puntí, salut i benvinguda a La Tramoia. Bona nit. Jo amb ganes de venir aquí, tenia ganes d'estar aquí en directe amb tu. I nosaltres encara més que vinguessis, i ara jo a l'hora d'arrencar em confonia. Dic la Gisela, la Conxita Català, i és que aviam, situem el personal que ens veu des de casa. Aquest diumenge a les 6 de la tarda a l'Espai Rossinyol de Manlleu faràs de monologuista, sí, amb un perfil còmic i desenfadat, i la Gisela Puntí es converteix en la Conxita Català. Primer, sí, de tot, qui és la Conxita Català? La Conxita Català és el meu alter ego. Va començar com en un joc, i és una dona d'una edat estupenda, deixem-ho així, estupenda. Estupenda. Per tant, una mica més pujadeta que nosaltres, per pujadeta, exemple. Pujadeta, inspirada amb les Teresines, no? Veu d'aquella... I podem veure una Conxita Català que neix d'això, del joc, perquè jo vaig començar a crear aquest personatge jugant. A la pandèmia es va consolidar més, i després vaig començar a anar a cabarets i el vaig començar a mostrar, i va anar creixent, va anar creixent, va anar creixent, i ara mateix podem dir que tenim un espectacle i que podeu trobar la Conxita explicant una mica la seva vida i els seus entrellats en la vida, no? Un espectacle que es diu Ara sí, que recordem-ho, que es podrà veure aquest diumenge a l'Espai Rossinyol de Manlleu, i si et sembla, Gisela, abans de seguir veurem un breu fragment de la Conxita. Perfecte. Fixeu-vos-hi bé, perquè és que és ella, eh? Va, anem-hi i seguim, vinga. Impressionant. No tinc paraules, però tinc imatges. No, no, ho entenc, no, ho entenc, no ho entenc. Sempre he estat al teu costat. No t'he fallat mai. No diu res, eh? Et busco i no et trobo. On ets? Sort que va arribar la llum. Pujarem dalt del cim amb el cor alegre. Baixarem a les valls quan es faci foso. Carrera revolucionària, hippie, sexe, droga, rock and roll. I jo, terra firme, idees clares, neta, polida, ordenada, i de tant en tant, una copeta d'aromes de Montserrat. Jo vaig començar a respirar i relaxar. Nenes, hem de sortir, passi el que passi. Hem de sortir i viure al 100%, perquè juntes som la força. Juntes podem amb tot. Juntes farem el que voldrem, perquè tenim uns ovaris molt ben posats. Ostres, bufa, Gisela, déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Quina transmutació i quin canvi. Quin canvi, quin canvi. Sí, sobretot perquè gràcies al treball que me l'ha dirigit el Pep Vila, la Conxita s'ha anat transformant. Va començar la Conxita sent molt Gisela, i ara quan veus la Conxita, de tant en tant, estic jo darrere i es pot notar, però cada vegada es veu menys. I això és l'interessant del personatge i del treball que he fet amb el Pep, com entrar en el personatge i que realment la Gisela no hi sigui, tu no la vegis, no? Ja has dit abans, una teresina, i sí que ens ha recordat... Jo mirava les teresines i m'agradaven, i amb joc, i jo buscant personatges, i he fet diferents coses de teatre i de clown, i em vaig començar a jugar, anava als cabarets també, que feia improvisacions, i les improvisacions m'agradaven, perquè m'agrada xerrar, m'agrada venir a conèixer, m'agrada això, m'hi sento bé, però després vaig dir, si vull fer alguna mica més amb cara i ulls, necessito un director que em digui per aquí, per allà, podríem fer això... I per això vaig dir, mira, us vaig a crear un espectacle. Un espectacle que, per cert, ja s'ha estrenat, no s'estrenarà a Manlleu, sinó que l'estrena, diguem-ne, que mundial i galàctica va ser a Terres Gironines, no fa pas gaire. A la sala La Planeta de Girona ho vam fer el 26, 27 i 28 de gener, 3 dies, i molt, molt contenta de la rebuda, perquè, a més, era Girona, jo no tinc família a Girona ni amics, pocs, que van venir, no? Alguns, segur que sí. Alguns van venir, sí. Però el que va ser que el públic, majoritàriament, era gent que no em coneixia. I la rebuda va ser molt bona, no? I vam dir, vale, anem per aquí, anem bé, no? Va, ara veurem 4 imatges, de quan vas anar per Girona, mentre la seguim fent petar.
I Gisela, aquesta Conxita, per exemple, físicament, amb qui t'inspires? Amb la teva àvia, per exemple, de qui és aquest atrezzo? Jo crec que la mare, una tieta... M'inspiro amb les àvies de tots. I molts cops també em passa, no? Anar a un bar i veus les dones més o menys d'aquesta edat, com vesteixen, com són... Anar a un bar, anant a uns bars molt concrets, per trobar aquest perfil de... Seria més la xocolata de la tarda, eh? Potser sí, eh? La xocolata amb melindro seria. Doncs... T'inspires en això, jo crec, i a l'hora també de buscar, no? El traje un dia el vaig veure i vaig dir, és que és aquest, no busco això, no busco una cosa sèria d'un color fos, no. La Conxita és molt presumida, es cuida molt, ho pots veure, es nota. Sí. Tocada i posada. Tocada i posada. Sense un cabell fora de lloc. Totalment. La perruca allò, bé, perruca o cabellera natural. Posada... Ho té tot al mil·límetre, no? I és una persona valenta, forta, també es veu al llarg de l'espectacle, però també passa que, clar, com a tothom a la vida, a vegades la colla, les coses li trentollen, els pilars que s'aguanta comencen a fluixejar, i a partir d'aquí comença tot el viatge que la gent veuran, si ven a l'Espai Rossinyol, que veuran com la Conxita, sí, molt dit xeratxera, però li van passant cosetes, va fluixejant, i comença el seu viatge espiritual. I allà van passant coses. Un viatge espiritual que a base d'aromes de Montserrat ja ens ha quedat clar que ella li va fotent i va tirant endavant, però també té molt d'aquell caràcter català, genuí, de les tietes, d'aquelles dantes, que diríem. Sí, com un català molt d'abans, i és molt d'abans, però alhora té una mirada oberta a experimentar i provar coses. Dóna aquests dos vessants, no? De dir sí, la tradició, el de sempre, el d'abans, el conegut, però després... Ai, li passa alguna cosa i diu, doncs va, anem a provar, anem a obrir, anem a obrir a veure què passa. Vaja, que és una tieta moderna. Moderna, sí. Moderna, diguem-ho així, eh? I tornant a l'espectacle, tu estàs sola durant pràcticament una hora a l'escenari. Sí, uns 45 minuts, perquè passa l'escenari, després hi ha alguna cosa després de l'escenari que no es pot explicar, però sí, és text, és teatre, és clown, és la suma de teatre i clown, i estic sola, sí. Això és un repte majúscul. Clar, de vegades dalt d'un escenari amb dos o tres, un per aquí, un per allà, però... pujar-s'hi i arrencar i fer-ho sola davant del perill, i a més amb un personatge com aquest, no ha de ser un repte gens fàcil. Bueno, la sort també que el personatge és tan tot terreny i tan fort, que clar, pot amb tot, no? Ja té aquesta dinàmica, no? I a mi, clar, jo ara per mi no em dono la sensació que sigui... passa superbé, perquè el joc ja hi és i hi ha tota la història, no? Que ja estàs a dintre la història i entres en això. Però ha estat un treball dur i difícil, no ha estat fàcil. Ara el veuran la gent i diuen, ah, mira, passes el rato, funciona... però hi ha hores a darrere de feina, no? Quan fas alguna cosa així, o sigui... Home, quan veiem la gesticulació, per exemple, aquestes cares que li fas, aquestes ganyotes de... Dius, ostres, això la Gisela anant pel món no va així, i a la Conxita resulta que sí, aquí hi ha una feinada al darrere de caracterització del personatge. Sí, jo crec que és molt entrar dintre, i amb el Pep també es treballa molt amb tensions, no? I des d'aquí et va sortint tot el personatge, i com més màscara hi ha, jo més estic en el personatge. És curiós, però és així. A vegades que ho dius, oi, avui no estava tant amb màscara, no arriba tant, no? I la feina és aquí, de màscara, i que a vegades també la Conxita està començant a agafar la Gisela. A vegades dic alguna frase, faig un gest i dic, ai, que això és de la Conxita. Ai, que se m'encomanen coses. Per cert, la Conxita ha nascut per quedar-se? És a dir, tu t'imagines, per exemple, d'un cert temps, un segon espectacle amb la Conxita català de protagonista? No sé si un segon espectacle, però el que tinc clar és que la Conxita, per una banda, té l'espectacle, que és l'Ara sí, que la gent la poden veure al teatre, i per l'altra, la Conxita està oberta a altres propostes, que és presentar gales, presentar events, presentar pregons, i després també com vinculada amb altres... Com a personatge pot anar a fer moltes coses. Vaja, que tu la veus amb una trajectòria que anirà molt més enllà d'aquest espectacle. Sí, jo sí que la veig. No sé si un segon espectacle, però sí aquesta... Bueno, ja serien com altres espectacles més improvisats, potser, no? Presentar una gala, presentar un pregó... Mira, tots els ajuntaments que ens estan mirant, doncs aquí estic, la Conxita Català, oberta a contractació, saps? Va, doncs, guaita, i si cal, podria presentar la Tremolla, la Conxita Català, jo l'hi veig, eh? Home, no sé, jo crec que potser fer-te alguna col·laboració, sí, però la Tremolla és molt teva, nen, és molt teva i ho fas molt bé. Va, deixem-ho, i abans de seguir parlant de la Conxita Català, el que farem és un cop d'ull a l'agenda del cap de setmana. Podem anar a l'Espai Rossinyol de Manlleu, això és evident, però hi ha altres propostes que recollim de seguida a l'agenda de la Tremolla. Com sempre, us en portem dues d'agendes, una d'escènica i una de musical. Comencem per l'escènica, va, anem-hi.
Doncs va, comencem el repàs a l'agenda escènica i teatral del cap de setmana amb Mr. Arlet, un espectacle de la companyia de Moix Jordana que es podrà veure aquest dissabte a partir de 6:15 de la tarda a la sala La Canal de Tona. Més propostes per aquest cap de setmana, un tal Shakespeare de Cascai Teatre, per riure una bona estona, dissabte a partir de 7:00 PM al Teatre Auditori de Call d'Atenes. Una bona proposta també pel cap de setmana de després de Carnaval. Guillermo Mota amb Jordi Vidal i Jordi Cornudella, dissabte a 8:00 PM a l'Atlàntida de Vic. Aquest espectacle es va poder veure a Sant Miquel de Balenyà el cap de setmana passat i aquest dissabte aterrarà a l'Atlàntida de Vic, basada, evidentment, en Guillermina Mota. Cloc, un viatge en el temps, el nou musical que estrena el grup de teatre de Sant Hipòlit. Es podrà veure aquest cap de setmana amb doble funció al Teatre de la Catòlica de Sant Hipòlit i el cap de setmana que ve hi tornaran. Per tant, el tanto, que val molt la pena. Ara sí, amb la Gisela Puntí, oi, de quin rodolí. Diumenge a 6:00 PM a l'Espai Rossinyol de Manlleu. Aquí la Gisela segur que no hi fallarà, només faltaria. I acabem amb una altra proposta, la de Via 870 de Cosmogonia Teatre. Aquest muntatge ens el va venir a presentar el Josep Maria Dieguez fa unes setmanes aquí a la Tramoia i ara es podrà veure a la Sala Polivalent de Ceba aquest diumenge. I acabem amb òpera, Madama Butterfly de Puccini, amb un repartiment d'autèntic luxe, amb la Simfònica del Vallès, amb cors de l'amics de l'Òpera de Sabadell, solistes també d'autèntic luxe. Aquesta òpera aterrarà diumenge a 6:00 PM a l'Atlàntida de Vic. Déu-n'hi-do les propostes escèniques i teatrals per aquest cap de setmana, eh? Home, Déu-n'hi-do-ret, no? Què aniries a veure, Gisela? La Gisela, la Conxita, ja m'imagino que aniria a veure. Aniria a veure ella mateixa, segurament. I la Gisela... Jo, el tal Shakespeare, que ves que era en to d'humor, mira, ho miraria. I la Conxita, està clar, Guillermota. Guillermota, segur. Home, Guillermina, hi ha un lligam aquí. Hi ha un lligam. Núria Feliu... Mari Sant Pere... L'has vist, el Guillermota? No l'he vist. Perquè molt premiat, molt llorejat i molt elevat, eh? El tinc pendent, sí. Doncs pendent queda. Un cop repassada l'agenda escènica, fem un cop d'ull a l'agenda musical, va? Perfecte. Perquè tu també tens un passat vinculat al món de la música, com a comunicadora... Sí, vam coincidir, en aquest passat. Sí. Després en parlarem, va. Fem un cop d'ull a l'agenda musical del cap de setmana. Anem-hi. Doncs va, comencem el repàs a l'agenda musical del cap de setmana. Aquest dijous, a 9:45 PM, tornen les Jam Sessions a la Jazz Cava de Vic, oberta a tothom, a partir de 9:45 PM de dijous. I ara anem a divendres. Guillem Roma, la setmana passada, era aquí a la Tramoia, i aquest divendres, a partir de 8:00 PM, serà a l'Atlàntida de Vic, presentant el seu nou disc, Postureo Real, un disc que, per cert, estem escoltant de fons avui aquí a la Tramoia. Més propostes amb Pep Sala, serà dissabte a 6:00 PM, i inaugurant la pista coberta de Sant Martí d'Albars. Aquesta inauguració es farà amb un concert d'en Pep Sala, dissabte a la tarda al Lluçanès. Més propostes. Let's Quo, un grup de tribut a Status Quo, seran a la Grans de Manlleu dissabte a partir de 9:15 PM. Més propostes musicals encara per aquest cap de setmana, per exemple, l'Areu Escampa i Hill, un doble bolo desenfadat i amb pebre a la Jazz Cava de Vic, dissabte al vespre, a partir de 10:00. I encara tenim més propostes per aquest cap de setmana, per exemple la del Matthew Paul Butler, que aterrarà a la Jazz Cava de Vic diumenge, en aquest cas a partir de 7:00 PM. Déu-n'hi-do, ens en queda un encara, que serà el concert del Cris Joan Nico, l'excantant, exlíder del Ja t'ho diré, que tornarà a la Plana de Vic, fa uns dies era Manlleu, doncs aquest diumenge, a partir de 7:00 PM, serà a l'Ateneu dels Hostalets de Balenyà per presentar el seu darrer treball. Déu-n'hi-do, uns quants concerts, també, eh? No està gens malament. Mira, la Gisela aniria a Guillem Roma. I la Conxita, jo crec que aniria a Cris Joan Nico. Sí? Sí. Doncs ja està, ja no t'ho demanem, ja ens ho has tret tu. Està bé. Ja m'he avançat, ja ho veus. Molt bé. Gisela, per cert, abans fèiem una mica de referència al teu passat. Sí. I de seguida voldrem conèixer com et vas capbussar al món del clown, d'actriu, d'atrevir-te a fer un monòleg com el que fas amb la Conxita. Però és que, clar, fa uns anys t'havíem vist a la xarxa de televisions locals, sí. per exemple, el Catsons, un programa que hi havia un apartat que era molt famós, que era el consultori Puntí. El mètode Puntí. Sí. I saps què hem fet? Hem anat a gratar l'arxiu de la casa i hem tret l'últim mètode Puntí de la història del Catsons i l'últim mètode
Puntí, resulta que qui el va passar va ser la Gisela Puntí. Te'n recordes d'això? Sí que me'n recordo, sí, perquè va ser... Mira, abans que el vegin, és molt important, estàvem gravant amb De la fe les flores azules, al terrat de casa de l'Òscar Danielo, i quan vam acabar, jo els hi vaig fer el mètode, ells dos, a l'Helena i a l'Òscar, i van dir, oh, no te l'han fet mai a tu el mètode? I dic... No, jo, tierra, tràgame, perquè sempre el fas i no te'l fan. Doncs el realitzador diu, te'l fem a tu i així acabarem el programa. I vaig dir, què? Tot va ser Òscar Danielo. Així, pim-pam-pum. Òscar Danielo va fer el mètode, sí? Oita, s'han tornat a unir l'Òscar i l'Helena, musicalment parlant. Sí, sí, sí. Tot lliga, eh? I ens agraden, no?, en directe, tenen aquella energia els dos junts. I tant, home, millor junts que separats, eh? Sí, sí. Aquest Música Viva darrer, doncs, precisament els vam poder veure. Sí. Tu hi eres, potser. Sí, hi estàvem allà, hi érem. Doncs va, repesquem aquest mètode Puntí amb Gisela Puntí i seguim fent la petà aquí a la Tramoia. Per tu la música és... Vida. Un cantant o banda amb qui t'agradaria treballar. Amb moltes de les que han passat pel Catxons, em costaria triar. Una pel·lícula. Cinema Paradís. Un bon lloc per actuar. Un lloc tranquil. No, no cal un escenari, un lloc arran de mar, no sé. Una cançó que t'hauria agradat compondre. N'hi ha una que l'escolto sovint, quan tinc un dia allò dens, em va molt bé, que és Gimnopedi d'Eric Satie. Un concert per no oblidar. N'hi ha molts, em costa molt. N'hi ha molts, però n'hi ha un a la Sala Salamandra, de J.J. Johansson. N'hi ha un també de la Fela Espoles Azules, al Festival Cruïlla. Ens recomanes un llibre? Qualsevol, de Claudio Naranjo. Si fossis un personatge de dibuixos animats, quin series? Em ve un toc de Heidi, però també em ve la campanilla una miqueta. A la teva nevera mai hi falta... Cibada. Tres adjectius que et defineixin. Extrovertida, emocional, sincera. De què tens por? Tinc por de no escoltar-me. Amb quina persona t'agradaria sopar, encara que no la coneguis? Amb el meu pare mateix. Un viatge pendent. El tenia que era a l'Índia, però és que me n'hi tornaria a anar ja mateix. El millor lloc per guardar una idea. El cor. Un racó preferit? Em vindria algun racó de l'Estartit? I em vindria també algun racó de muntanya, un lloc tranquil, sense sorolls. I per últim, Gisela, un somni. Ser feliç. Molt bé! Que bonic i que entranyable, fantàstic. Gisela, això de quan era? Quan fa més anys? Quins records! És que no ho sé, soc molt dolenta amb els anys, jo. Però potser què, del... Potser fa 5 anys? Potser sis i tot. O set i vuit. Sí, és que el temps passa molt de pressa i has tornat a l'Índia, per cert. No he tornat a l'Índia. Però bé, vaig anar a Argentina, vaig anar a Perú, o sigui, sí, viatjar he fet. Déu-n'hi-do, i ets feliç. Sí. Sí. Bueno, intento ser-ho, no? Jo crec que amb les petites coses, no?, que és una mica la meva filosofia, no necessito grans coses, però si sento, per exemple, ara creia, no?, de dir, hosti, vull fer l'espectacle, vull dedicar temps a la Conxita i tal, no?, una mica dedicar temps a les coses que t'omplen. Clar, ara volíem tornar cap aquí, perquè, clar, molta gent que ens veu des de casa coneixia la teva faceta de comunicadora, diguem-li com vulguem, i ara et veu en una altra faceta, que és la d'artista que s'enfila dalt de l'escenari a interpretar un personatge, i això té poc a veure, en teoria, o no, no ho sabem, amb la faceta que feies fins ara. Com és aquesta metamorfosi i com va anar que acabessis pujant a dalt d'un escenari, per exemple, fent de Conxita Català? Tot per mi va lligadet, tot lligadet. Sí, perquè en el fons, quan presentes un programa de tele, de ràdio, que el Catxons va començar a ràdio, després va ser tele, tot és comunicar per mi. I jo, aquesta vessant, ja la portava molts anys fent amb ràdio, després la vaig fer amb tele, que la vaig fer a la xarxa, i que allà vam coincidir també amb mercats de música viva. Correcte. I jo ho disfrutava moltíssim. I després, però igualment així, jo sempre, paral·lelament, estava actuant. Jo vaig començar potser amb 17 anys fent recitals de poesia, poesia d'altres, després poesia meva, després vaig convertir la poesia més en performance, i després... que actuaven músics també, un saxofonista, un guitarra... Vaig anar fent com diferents tipus d'espectacles, vaig entrar al món del clown, jo vaig fer la formació, soc terapeuta gestalt també, i vaig entrar per aquí i vaig dir, tenia curiositat, vaig dir, mola, vaig a fer la formació, i aquí vaig conèixer el clown com més terapèutic, i quan el vaig conèixer vaig dir, m'agrada, però tinc ganes de conèixer la tècnica del clown, anar a
l'arrel, allà, el suc, el suc. I on és aquesta arrel? I aquí vaig començar a veure de mestres que jo veia que m'agradaven, a començar a fer tallers, i aquí va anar sorgint tot, i aquí vaig entrar més en això. Ara veiem fotografies, suposo, de tot aquest procés. Aquí feia de xamana, mira, això és el Circ Cric, el Festival de Pallasses, un festival que és... em va obrir molt, perquè vaig conèixer moltes pallasses, la forma que tenen de treballar, és una reunió que es fa al Circ Cric. Aquest és un espectacle que vaig crear a Menorca, amb l'Èric de Bon, ell fa uns estajos de creació, i vaig anar allà i va sortir aquest personatge, que aquest personatge potser el recuperaré perquè no ha fet prou. Sí, és un personatge que més endavant segurament li donaré més canxa. I això és una presentació d'un... em sembla que era un cabaret, que es feia a l'aire lliure, i aquí anava una mica més de jo, però sí que no deixava de ser un personatge, no? Ostres, fas acrobàcia, també, o això... No, no, això és una foto, que les fotos poden enganyar molt. I aquí aquesta també sóc jo, a un altre taller que vaig fer al Circ Cric, que jugava amb la pintura per treure'ns la màscara, no? I per apartar-nos una mica i ser una altra persona. Aquí vaig fer d'hostesa de vol en un programa de Cap d'Any a la xarxa, em van demanar si podia fer d'hostesa, i vaig dir, només falta que em demanin fer un personatge, i jo dic, sí, sí, sí. I tant, tu t'hi vas llançar volant, i mai tan ben dit, i m'ho vaig passar bé, la veritat, va estar xulo. I aquesta és una foto que vam fer de promo amb un amic meu al terrat de la casa que jo vivia. Això són bastant els inicis. Mira, això és la sala Rai, que vaig treure una persona del públic i vam fer com una improvisació. Això també és una altra d'aquests tallers. Això sóc jo, que a vegades faig fotos i em disfraço perquè m'agrada i busques coses. Mira, els pallassos d'hospital. Vaig estar un temps fent pallassos d'hospital i anava els diumenges. I una experiència molt bonica d'acompanyar la gent, no? De poder treure un somriure. Aquest és un altre espectacle que vaig fer, que era com una viuda, no? Una viuda trista, però dramàtica. Era molt surrealista, me'l va dirigir el Django Edwards. I sí, també molt interessant, no? Com he begut de diferent gent i he fet diferents coses, i bueno, ara, de moment, he aterrat a la Conxita i ja veurem què passa. No, no, ja veiem que hi ha un passat al darrere. Hi ha un passat, sí. I que això no és un invent d'ara, sinó que ja portes un recorregut que no sé si veus que ha de tenir final. T'hi deus sentir còmode, tu, eh? M'agrada molt... Sí, m'agrada molt crear i m'agrada... O sigui, el fet de fer... de poder fer teatre, clown, convertir-te en un personatge, et dona una llibertat que tot és possible. Ho pots fer tot, ho pots fer tot. I m'encanta. És com, no?, aquesta vessant meva creativa, que la necessito i que la necessito com expressar, és una bona forma d'expressar-la, no? Tothom té la seva, no sé quina és la teva, però tothom té la seva, no? Jo tampoc ho sé. No, però jo, per exemple, en el meu cas, a casa meva, no?, he begut del meu pare, que sempre pinta, i és la seva vessant creativa. A mi mare potser en té una altra, i li dius, necessito tal cosa, i t'ho crea, no?, cosina, no sé què. Vull dir, tothom té la seva part creativa, i és bo que aquest muscle, que és l'art, es vagi fent servir, perquè si no s'atrofi una mica, jo dic, no? Doncs res, entrenem-lo. Gisela, abans d'acabar aquest cap de setmana, recordem-ho de nou, diumenge, 6 de la tarda, ets a l'Espai Rossinyol de Manlleu, però la Conxita rodarà més, no? Es veurà d'altres escenaris, i suposo que la voluntat és que es passi l'any, això, voltant, o no? No sé com t'ho planteja. Sí, sí, moltes ganes de voltar. Estem voltant ja. A l'Espai Rossinyol em fa molta il·lusió, perquè m'han cuidat molt bé la gent de l'Espai Rossinyol, i a banda perquè és Manlleu, perquè és la comarca, i perquè tinc moltes ganes que la gent d'aquí ho puguin veure i gaudir. I després venen més concerts. A l'abril tenim 13 d'abril a Sarrià de Ter. Venen més concerts, diu, eh? Més concerts. El xip musical, més vols. Més concerts, més vols. Ja ens entenem. En el fons tot és el mateix, però diferent, no? Ja està bé, està bé. Sort que no canto, perquè si cantés la cosa aniria malament. Home, el primer fragment t'hem vist que pujarem dalt dels cims una mica... Ah, una mica, una mica. Algunes... Sí, una miqueta, però no s'aspirin gaire que canti, perquè si no la cosa no aniria molt bé. De pluja en fa falta, i molta, que el país està molt sec. Però vaja, no entrarem en detalls de pluviomètrics, ni molt menys de cantarelles, però seguim. Teníem això, el 13 d'abril a Sarrià de Ter, dins a la xarxa de Cafè Teatres de Girona, que he entrat en aquesta xarxa i aniré fent diferents actuacions, i després el 28 d'abril, això és un bolo que ha sortit fa res, a Bordils. I en vindran més. Confiem, en tinc moltes ganes d'anar expandint la Conxita, que pugui anar obrint i obrint i obrint i caminant arreu del territori. Home, estaria bé. I tornar a Osona segurament també, no? Home, jo confio que sí, jo confio que sí.
Gisela Puntí, un plaer que hagis passat avui per la Tremolla. Això ha passat molt ràpid. És que mi hora ha passat volant, és que és terrible. És que volant, bé, tu que fas d'hostessa de vol a vegades, ja ho saps. Ja és això, ja és això. El temps passa, que és terrible, eh? Sí, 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 moltes gràcies. I a la tele encara més. Merci. Què t'haig d'explicar? Per cert, et veurem a la tele també algun altre dia o no? No ho sé, no ho sé. Ara estic molt a la vessant d'escenari. Però estic obert, eh? Sí, sí, sí. Però m'agrada molt allò de disfressar-me i fer un personatge. Potser la tele de personatge? No se sap. No es pot dir mai d'aquesta aigua no em veuré. Gisela, moltes gràcies de nou per ser avui a la Tremolla. Per cert, coneixes la Mar Pujol? La Mar Pujol, em sona. Va, jove cantautora del Lluçanès. Una de les promeses més fermes de la cançó de casa nostra. La tindrem la setmana que ve aquí. Molt bé, estaré al tanto. I coneixerem la seva vida i miracles. Gisela, que vagi molt bé diumenge, eh? Gràcies, t'espero ja. Recordem-ho, eh? 6 de la tarda, Espai Rossinyol de Manlleu. No hi falteu, que valdrà molt la pena. I a més, passareu una molt bona estona, que també fa falta. Gisela, salut i a reveure. Adéu, que vagi bé. Que ens veieu des de casa. Adéu a tots, guapos. D'aquí 7 dies tornem. Adéu.